El Club Natació Terrassa ha completat una excel·lent actuació al Campionat de Catalunya Absolut Open de Natació, que s'ha disputat fins aquest diumenge a les seves instal·lacions. L'equip agarenc s'ha penjat un total de 16 medalles, que ha permès al club assolir el segon lloc en la classificació per equips, només superat pel Sant Andreu. Els 6 metalls aconseguits en la jornada divendres, dissabte els anfitrions han sumat 6 més. Destaquen l'or aconseguit per Miguel Duran en la prova dels 800 metres lliures, marcant el mateix temps que Albert Escrits del Sant Andreu. L'altre títol ha arribat de la mà del relleu masculí del 4x200 lliures. David Benítez s'ha penjat la plata al 50 braça, mateixa segona posició que el relleu femení del 4x200 lliures. Finalment, Ferran Siré i Melanie Costa han assolit el bronze als 200 papallona i als 100 metres lliures, respectivament. Aquest diumenge, el Club Natació Terrassa ha acumulat 4 medalles més. L'únic or està per a Duran als 200 lliures. L'extremeny ha fet un esplèndid campionat, fent-se amb el títol en les 3 proves individuals. La competició ha sido muy positiva porque tenía... Vengo de Sudáfrica, de hacer una base de carga de muchos metros y no pensaba estar tan bien. Y la verdad es que he competido bastante bien. Els altres 3 metalls han estat els bronzes de Nerea Ibáñez als 200 lliures, de David Benítez als 50 papallona i del relleu masculí del 4x100 metres estils. No m'esperava que quedés segons per equip, ni molt menys. La nostra posició natural és tercers, quarts, cinquens i anar ballant, però ja et dic, l'equip s'ha posat el campionat a sobre, ha estat, ha lluitat, ha competit, no s'ha tret cap prova i estic molt content pel rendiment de tots. Una gran actuació de cara a preparar el campionat d'Espanya Open, que tindrà lloc de l'1 al 5 d'abril al Sabadell, on s'hauran de fer les mínimes olímpiques per a Tòquio.